Bé, iniciem la taula tècnica sobre l'accessibilitat en la pràctica per la inclusió i participació de les persones sordes, agraint la presència de Gemma Pifarré, que és la responsable de l'àrea de promoció de l'accessibilitat i de supressió de barreres del Departament de Benestar Social i Família, de l'Ignasi Gustems, responsable de la secció d'accessibilitat de la Diputació de Barcelona, i Guillem Hurtado, secretari del grup de treball i millora de l'accessibilitat de l'Institut Municipal de Persones amb Discapacitat. Abans de començar aquesta taula, volem destacar l'esforç de la Federació ACAPS envers l'accessibilitat a la comunicació oral de les persones sordes. Esforç que es va iniciar l'any 2004 amb la creació d'un nou servei que pretenia donar a conèixer a Catalunya què era això de l'accessibilitat a la comunicació oral mitjançant la subtitulació en directe, en actes públics i la difusió de les ajudes tècniques que en faciliten l'accés a la informació oral, com són l'anella magnètica i les emissores d'FM. Durant aquests anys, el servei s'ha anat consolidant com un referent per a les persones sordes, perquè les persones sordes puguin assistir a actes públics, conferències, reunions i alguna obra de teatre. En els anys inicials es van anar augmentant els actes i les hores de subtitulació gràcies a la tasca realitzada per conscienciar les entitats públiques i privades de la necessitat d'afavorir la participació de les persones sordes oralistes. En els darrers anys, tot i la situació de crisi i la davallada d'actes i hores, hem pogut mantenir el servei gràcies al treball de sensibilització portat a terme i als nostres finançadors. Aquest any hem iniciat una nova etapa com a servei d'accessibilitat, en la que som conscients de la necessitat de treballar en xarxa i d'unir esforços per millorar l'accessibilitat a la comunicació dins l'empara d'aquesta nova llei d'accessibilitat. Per aquest motiu, ens hem integrat dins de la xarxa d'accessibilitat de la Confederació FIAPES, per poder continuar treballant i millorant envers l'accessibilitat a la comunicació de les persones sordes que es comuniquen oralment. Dins d'aquesta nova etapa volem arribar als ajuntaments, als cinemes, als museus, als teatres i allà on les persones sordes vulguin participar. I per fer-ho possible volem demanar el vostre suport. Un suport que consisteix en promoure l'accessibilitat dins dels vostres àmbits d'actuació. Si vosaltres, com a persones sordes, voleu anar a un acte encara que aquest no sigui accessible, ja sigui una obra de teatre, una conferència, una reunió al vostre ajuntament, una reunió a la vostra empresa, truqueu-nos, demaneu pel nostre servei d'accessibilitat. Podeu demanar per mi, pel meu company l'Oriol, i farem les gestions necessàries per aconseguir-ho. Les persones sordes teniu dret a demanar més i millor accessibilitat. Junts podrem sensibilitzar més i millor a la resta de la societat.